17 de novembre és el Dia Mundial de la Prematuritat, un problema que afecta un de cada 10 nounats. Els infants nascuts abans de les 37 setmanes de gestació ho fan amb els òrgans immadurs. Això pot tenir conseqüències que es veuen fins a llarg termini durant l'escolarització, quan es poden detectar problemes psicomotrius o cognitius i mancances del llenguatge. A les unitats neonatals, les mares i els pares poden ajudar els infants amb el mètode Kangur, però també amb la lectura acompanyada. Sabies que l'òrgan de l'audició necessita de l'estímul de parlar per anar-se desenvolupant, a l'igual que el cervellet. ¿Vale? Si es calcula que sobre les 23-25 setmanes de gestació, que això seria un prematur molt extrem, al límit de la viabilitat per poder viure, ja té madur esta oïda interna. I per a continuar desenvolupant-se bé, necessita l'estímul de les paraules. Les millors paraules que li parlin a propet, la veu que el reconeixin i que millor els hi va, és la dels pares, sobretot la de la mare. Però qualsevol estímul auditiu adequat, volia de ser en un to de veu suau, ha de ser calmat, els li permet continuar desenvolupant-se bé. Clar, una cosa tan senzilla com parlar-li a un nadó, una cosa així tan espontània, és necessari perquè tinguin un bon neurodesenvolupament. Llavors, moltes vegades, doncs, això costa de fer i a través de la lectura, doncs, és una manera de que els pares els hi puguen parlar i els hi puguen continuar en aquest desenvolupament. El Servei de Pediatria de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta i la Biblioteca de Roquetes han organitzat un acte sobre la lectura acompanyada i el neurodesenvolupament. La pediatra Sílvia Frank i l'infermera Gabriela Obando seran les encarregades de fer la xerrada, que inclourà la lectura d'un conte. Frank i Obando han explicat que la lectura acompanyada també ajuda els pares i les mares a reforçar el vincle amb els nadons. Farem la lectura d'un conte i explicar pues, els beneficis que té aquesta lectura en nadons, tant siguin prematurs com a terme. És afavorir el vincle. Moltes vegades ja se diu molt que la mare té molt vincle en el fill pel fet d'haver-lo pues, tingut. Però, clar, el fet de que el pare també pugui llegir un conte doncs, també és una manera d'afavorir aquest vincle, que moltes vegades estan una miqueta apartats, se queden així. Sí, sí. És, moltes vegades quan tenen un fill prematur no? Són pares que doncs, estan tristos, estan frustrats, no? Els he nascut abans d'hora, ja costa saber manegar un bebè al terme, imagina't un prematur ple de cables, no saben què fer, no? I és una manera de sentir-se útils dins la unitat. Moltes vegades li diem, parleu, dieu cosetes, dieu-li cosetes, i no els hi acaba de sortir el què, i llavors a través de la lectura ja tenen el què dir-los, no? És una manera de potenciar aquest vincle, i a part que és importantíssim pel neurodesenvolupament. L'acte tindrà lloc el 24 de novembre a partir de les 5:30 de la tarda a la Biblioteca Mercè Lleixà de Roquetes.